Libertad, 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 libertad. No. Delta, aquí està movent. Ai, Roberto, t'havia vist. No esteu sols! No esteu soles! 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 Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics. No, vale. Sortim tots? Sí, Ens ajuntem? tots i totes, us diu. No, acabem, però que no està preparat. Llibertat! Preses polítiques! Llibertat! Preses polítiques! Llibertat! Preses polítiques! No, però venen d'algun larro de... Tot això ho aliat. Perquè cada tarda aquí arriba la mani. Como ven el vaso, que a veces la puerta. La cortarán abajo y a ver. Sí, pero a mí me parece que 100 de estos coches.